Vaig trigar aquesta brigada perquè em semblava que estava com que s'allunyava d'un concepte de voluntariat assistencialista, filantròpic. Em semblava que tingués una visió crítica i que posava de manifest el fet de que anàvem allà per conèixer què passava allà, per aprendre i no per ajudar o per pensant de poder nosaltres aportar alguna cosa, sinó des d'una òptica d'intercanvi de coneixement i d'aprenentatge. Sí que han respost a les meves expectatives perquè he tornat amb energia, amb motivació. He decidit, de fet, de fer un màster en cooperació després d'aquesta experiència, d'implicar-me més en alguns espais d'activisme. Crec que un brigadista hauria de tenir ganes de conèixer, d'aprendre, sincerament, és a dir, amb els ulls oberts i amb predisposició per adaptar-se, perquè vas a un altre territori on els valors probablement culturals, la situació socioeconòmica, l'entorn és diferent. Tu vas des d'aquí amb tot un rol, ets una persona blanca que va a una altra part del món on s'està vivint una situació diferent, per tant has d'anar amb espíritu d'adaptació i humilitat, per suposat. Recomanaria les brigades de solidaritat perquè crec que et donen com l'oportunitat de vivenciar el que està passant en el món i el fet que estem com molt connectats i hem de ser corresponsables per allò que és la justícia global, no? Per lluitar cap a la defensa dels drets humans en el nord global i en el sud global.